Hola, bon dia. Hem passat aquesta nit de lluna plena. De fet, hem passat el que és a l'instant, no? A l'instant astronòmic quan es produeix. Però, en canvi, el seu influx energètic i consciencial ens va arribar hores abans, fins i tot un dia i mig, dos abans, i encara la seva inèrcia perdurarà també un dia i mig o dos més. I així doncs encara estem sota la seva influència i per tant també és adient l'exercici que farem. De fet estem molt més a prop avui amb aquest exercici, almenys en el moment que el gravo, de la lluna plena total, que no pas ahir quan vaig gravar al matí. De fet estem molt més a la vora temporalment i per tant l'influx encara és majúscul. Si tot això d'aquí poguéssim preparar-ho dies abans i fer-ho d'una manera conscient, evidentment ens beneficiaria molt millor. I també, si poguéssim anar-nos despedint també a poquet d'aquest influx, també podríem sostenir-ho i arrelar-ho amb nosaltres, absorbir-ho encara d'una manera més intensa. Així doncs, sempre és, primer de tot, tenir el propòsit de fer-ho, tenir la informació i aleshores tots els recursos tècnics per poder fer aquesta alquímia interior, lligant-nos i fonent-nos amb les energies que nosaltres decidim o sentim. No és que hi hagi molta teoria més i per tant podem passar directament a la pràctica. La pràctica d'avui juntarà tot de maneres tècniques de respirar que ja hem practicat abans. Vol dir que ens serà més fàcil, encara que és molt més complicat que inspirar i exhalar i ja està, no? Perquè, clar, inspirar i exhalar ja ho fem constantment d'una manera inconscient, no cal que ningú ens expliqui ni ens digui com fer-ho. Però quan volem implementar una tècnica i a més solapar-la amb altres necessitem molta més concentració, molt més silenci, molt menys destorb i per tant això és el que dificulta la pràctica. Però com sempre, només la constància, la dedicació forja el mestre i per tant el primer contacte amb aquest tipus de respiració o compendi de diverses tècniques al principi pot semblar dificultós però al final ho farem d'una manera natural, gairebé espontània també. Com sempre buscarem un estat de predisponibilitat, busquem el primer àudio, ens predisposem. Aleshores entrem en consciència respiratòria. Per entrar en consciència respiratòria, primer de tot, hem de muntar la postura, una postura asseguda. Els que anem a parar al terra, com sempre, sota la nostra responsabilitat. Els que no sentim que avui o mai sigui d'una manera còmoda i assequible per nosaltres per sostenir durant un temps prolongat aquesta postura asseguda al terra, buscarem una cadira, una butaca, o asseure amb un alça, allò que ens acomodi més. Quan seiem hem de separar anatges, els isquions contactant amb el suport, les cames evidentment flexionades, els genolls a sobre dels turmells i els peus ben plantats, les cames separades, a l'amplada dels malucs, el tronc erguit i la columna alineada basculant una miqueta la pelvis cap endavant, les espatlles baixes, els omoplatges buscant darrere l'esquena obrint la part alta del tors, barbeta retrotreta, fins que amb els ulls closos sentim com perfectament la corona cau cenitalment a sobre del perineu. Els braços també descansats, qui vulgui sàpiga, se senti inspirat de fer un mudra, que ho faci. I ara senzillament entrar en consciència respiratòria, ja sabem, és observar sense intervenir. És prendre testimoni sense ingerència mental. Tot això ja està explicat en àudios anteriors. Senzillament ens ho permetem, sabem com fer-ho. No cal que ningú ens acompanyi.
Permetem-nos-ho. Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityoma Amritam Gamaya. Om Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityoma Amritam Gamaya. Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityoma Amritam Gamaya. Om Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityoma Amritam Gamaya. Aprofitarem una exhalació per marcar-la abdominalment i des d'aquest instant una respiració exclusivament pulmonar, ben orientada, inspirant des de la part baixa dels pulmons fins a la part alta clavicular i des d'aquesta banda alta pulmonar exhalem en descens, buidant paulatinament els pulmons fins buidar del tot la part més baixa també, per tornar a inspirar cap amunt, per tornar a exhalar cap a baix. A poc els pulmons s'obren. Cada vegada tenim més capacitat inspiratòria i per tant cada vegada necessitarem més capacitat d'exhalació. El temps d'exhalació també s'allargarà produint una exhalació més buida i més vàcua. Inspirant, exhalant, ordenadament. Om Asatoma Satgamaya, Tamasoma Jyotirgamaya, Mrityoma Amritam Gamaya. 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 Mantindrem aquesta respiració. I ara us recomano una posició, un gest manual que recondueixi l'energia de determinada manera i, per tant, la mà esquerra anirà a Chimudra. El dit índex contacta amb la punteta amb el dit polze formant un cercle, els altres 3 dits extesos, units, descansant el dors de la mà a sobre de la cuixa esquerra. La mà dreta Nasagra Mudra. Dit índex i cor contacten a la zona frontal, Ajna Chakra, i això permetrà que el dit gros obri i tanqui la fossa nasal dreta i l'anular i el petit obri i tanqui quan ens convingui la fossa nasal esquerra. I seguim respirant ordenadament, abdomen retrotret, inspiració pulmonar cap amunt, exhalació amb descens. Quan vingui la següent inspiració, la farem amb les 2 fosses nasals. I en acabar, tancarem la fossa nasal esquerra, traurem l'aire per la dreta. Inspirem per la dreta, tanquem la dreta, obrim l'esquerra, exhalem per l'esquerra, inspirem
Per l'esquerra, canviem de fossa nasal, exhalem, inspirem, canviem de fossa nasal, exhalem, inspirem, canviem de fossa nasal. I això ho anirem fent alternativament des d'una fossa nasal i després l'altra, amb l'ajut del Nasagara Mudra, amb l'ajut de l'obertura al tancament dels dits grossos banda dreta, del dit anular i petit a banda esquerra. Inspiració completa cap amunt, exhalació cap a baix, abdomen retrotret i respiració alterna. Exhalo, inspiro, canvio de fossa nasal. Sento com estic abocant una energia en el territori de l'altre, com quan inspiro per la banda dreta, capto l'energia masculina i amb l'exhalació a la banda esquerra l'aboco amb territori femení. Inspiració des de l'esquerra, agafo l'energia, la consciència, la potencialitat femenina i amb la següent exhalació a la dreta l'acompanyo a braços del seu consort, de l'energia masculina. Exhalant, inspirant, canviant de fossa nasal. A més, ara hi posarem un ritme d'un batec cada segon i el que farem és observar quan triguem a inspirar, quants batecs. Aleshores, la següent exhalació a l'altre cantó que duri el mateix i haguem decidit el número de batecs que ens correspon, igualarem els temps d'exhalació, d'inspiració, canviem de fossa nasal, exhalem, inspirem el mateix número de batecs. Quan trigo quants batecs a inspirar, el mateix número amb l'exhalació. A l'acabar la següent inspiració farem una retenció plena la meitat del temps que la mateixa inspiració. Inspiro el número que sigui, la meitat retinguda, canvio de fossa nasal, exhalo al mateix temps que la inspiració. Inspiro, meitat de temps, canvio de fossa nasal, exhalo el mateix número. Inspiro, canvio de fossa nasal, retenint la meitat, exhalo.
A l'acabar la següent exhalació faré una retenció la meitat del temps que la pròpia exhalació. Inspiraré, canviaré de fossa nasal la meitat de temps, exhalo completament, retinc la meitat, inspiro completament, canvio de fossa nasal. Els 4 temps. Exhalo un número, retinc la meitat. Inspiro un número, canvio de fossa nasal, retinc la meitat. Exhalo, retinc la meitat. Inspiro, canvio de fossa nasal, mantinc la meitat. Exhalo. I quan vulguem, a l'acabar una inspiració, intentem que les dues retencions plenes i buides durin el mateix temps que la inspiració i l'exhalació. Exhalo un número, retinc el mateix número, inspiro un número, retinc el mateix número, canvio de fossa nasal. Exhalo, retinc, inspiro, retinc, canvio de fossa nasal. El mateix número de batecs. Si sento molt ofec retenint, el baixaré una mica i sento aquesta quadratura. A més, li afegirem tancaments energètics a les retencions. A l'acabar la inspiració, retinc el mateix número, però baixaré la barbeta al començament del pit i tensionaré el perineu. Quan vingui el moment d'exhalar, a l'altre cantó hauré de relaxar el perineu i amb l'exhalació pujar la barbeta. Acabo l'exhalació, entro l'abdomen i el tiro cap amunt, empentant el diafragma cap als pulmons. Ve el moment d'inspirar. Relaxo l'abdomen, inspiro el número corresponent de batecs, retinc. Baixo la barbeta, tensiono el perineu, canvio de fossa nasal i quan vingui el moment d'exhalar, relaxo el perineu, exhalant, pujo la barbeta. Inspiro. A l'acabar la inspiració, baixo la barbeta, tensiono el perineu, canvio de fossa nasal. Quan vingui el moment d'exhalar, relaxo el perineu i la barbeta puja a la posició normal del cap i mantinc respiració pulmonar ben orientada, respiració alterna, respiració quadrada i les retencions de Hallan, les retencions amb les fases els tancaments amb les fases de retenció. Quan tornem a arribar a la fossa nasal
esquerre. Exhalo, retinc, faig els tancaments, els desfaig inspirant, retinc, faig el tancament, abdomen cap a dintre, cap amunt, canvio de fossa nasal, faig la banda esquerra, la banda dreta i en acabar lliuro l'exercici. Respiració. Respiració espontània. I desfer la tensió de l'abdomen. Descondiciono la respiració. Observo les fosses nasals. Sé que amb un simple gest facial, amb una ganyota, amb un mig somriure, puc obrir la fossa nasal que estigui més tancada si és que així és, si és que hi ha una fossa nasal més tancada que l'altra. El que busco amb aquest mig somriure és equilibrar l'entrada al flux d'aire a la inspiració, equilibrar el flux d'aire a l'exhalació entre les dues fosses nasals. Hi ha una fossa més tancada, mig somriure cap allà, gestiono, no en sobrepasso, no faig que la que estigui més tancada ara estigui més oberta. Busco aquest equilibri, aquesta simetria entre la banda dreta i esquerra pulmonar. Aprofunditzo la meva mirada interna cap als pulmons i faig que aquella sensació que omple i buida a cada pulmó sigui el mateix a cada banda, que cada raconet que estic omplint en aquest instant a la banda esquerra sigui el mateix raconet que estigui omplint a la banda dreta. I acabo, doncs, sentint la mateixa sensació a cada pulmó. Tant inspiro, tant exhalo, inspirant i exhalant també amb el mateix flux, amb la mateixa quantitat d'aire entrant i sortint per les fosses nasals. Una simetria, un equilibri respiratori entre el cantó a esquerra i el cantó dret. El mateix treball des de la fossa nasal esquerra i el seu pulmó esquerre que des de la fossa nasal dreta i el seu pulmó dret. Tant és així que la banda dreta respiratòria és el fidel reflexe de l'esquerra, que la banda esquerra respiratòria és el fidel reflexe de la banda dreta. Tant és la unió entre els dos costats respiratoris que finalment em fa l'efecte que només tinc una fossa nasal, que només tinc un pulmó. Inspirant, exhalant, lliurement. Dues respiracions més. I en acabar, desfem l'exercici. Unes inspiracions més amples reporten nous continguts, m'apropen al cos, a la sensació corporal i a la possibilitat de moure'm d'una manera lenta, ordenada i conscient.
Començo a moure el coll amorosidament, les espatlles, els braços, desfent el mudra. Estirant-me. Si apareix el badall, l'expresso. Moc la cintura. I finalment, quan ho senti, no abans, obriré els ulls, em resituo aquesta sala, aquest instant, i quan vulgui reemprenc aquest dia. Que us sigui molt feliç i fins a la propera.